El Parlament s'ha parlat de les noves imputacions sobre la cúpula d'Unió Mallorquina en l'anomenada Operació Maquillatge. S'ha notat l'absència del president del govern, Francesc Antic, que era a Madrid per tancar inversions estatutàries. El portaveu parlamentari ha mostrat la seva preocupació per la inestabilitat política que es pot desfermar. També s'ha pronunciat Miquel Àngel Grimalt, que medita dimitir després de ser imputat en el cas a la peça separada del cas Sonoms. El conseller de Medi Ambient per Unió Mallorquina, Miquel Àngel Grimalt, s'ha desmarcat de les denúncies de judicialització de la política fetes ahir per la cúpula del seu partit. Visiblement afectat, ha dit que meditarà en els pròxims dies la seva dimissió. Tot i ser breu en les declaracions, ha parlat sobre la seva imputació en el cas Sonoms, després que ahir no assistís a la roda de premsa convocada per la cúpula d'UM. En sols 9 anys que duc d'encàrrecs públics, Mai m'he embutxacat un duro, mai he tocat un doble que no fos meu, i vos ho dic en so dret que crec que m'adona el fet de dir la veritat. Totes les formacions que donen suport al govern, a excepció d'UM, han qualificat l'actual panorama polític d'insostenible. Des del bloc, el seu portaveu, Biel Barceló, ha confirmat que ahir va parlar amb el president Antic per demanar-li una reunió urgent del pacte. A més, l'ha instat a prendre decisions, sense concretar les mesures que prendrà el bloc. Instant, per tant, el senyor Antic a fer aquesta reflexió sobre les mesures que s'hauran de prendre, tot vendrà en el seu moment, si no, aviat en sortiran de dubtes, perquè lògicament crec que tots som ben conscients de que la situació actual no se pot allargar molt de temps. El portaveu socialista, Antoni Dieguez, també ha qualificat de molt greu la situació actual i des de l'oposició, Francesc Fiol, afegeix que no s'ha de descartar la convocatòria d'eleccions anticipades. La situació és altament incòmoda. Estamos muy preocupados por tal como están desarrollándose los acontecimientos y desde luego consideramos que hay que tomar alguna decisión al respecto. Vivimos una crisis institucional de gran calado. Yo creo que estamos en una situación institucional compleja, difícil, que invita a una reflexión verdaderamente profunda en estas semanas que vienen ahora. Els passadissos del Parlament han estat el focus d'atenció mediàtica. La imatge de la presidenta, Maria Antònia Munà, entrant dins la cambra, ha generat gran expectació, tot i que no ha volgut fer cap tipus de declaració. Els membres d'Unió Mallorquina han mostrat la seva indignació pel que consideren una maniobra de persecució orquestrada per la Fiscalia General de l'Estat amb el vistiplau del PSOE a Madrid per acabar amb el Partit Nacionalista. UM diu que sortirà reforçada de les causes judicials obertes. Després de fer un primer cop d'ull al sumari del cas, consideren que hi pot haver irregularitats administratives, però en cap cas un delicte penal. També conviden els socis de govern del bloc a abandonar el pacte si no s'hi troben a gust. Hi ha una recerca, no diré voluntària, però sí de que qualsevol que tingui opcions de ser alguna cosa a Unió Mallorquina sigui imputat. I com que s'ha imputat avui per avui, segons tots els mitjans de comunicació i la societat civil, ser culpable, ja ha rebut. Que pot durar el judici de la història que avui per avui ens preocupa. 3 anys. Qualsevol que està imputat s'haurà de presentar imputat. Sense saber ningú si és culpable o no. Això és, avui per avui, entrar directament a manipular les pròximes eleccions. Els han donat prou suport en el bloc i a tots els partits que el conformen perquè ells treguin les seves àrees sense cap condició. En totes les polítiques d'esquerra que hagin volgut aplicar, m'ho ha prescut bé. El que no els pareix bé, i ja els hi dic, vull dir, si no s'hi troben a gust que se'n vagin. Els investigadors de l'operació Maquillatge volen saber si els doblers que es varen pagar les productores Estudio Media, relacionada amb la ràdio, i Vídeo 1, relacionada amb la televisió de Mallorca, es varen emprar per fer programes o si, en canvi, es varen desviar a les empreses Nova Singladura i Metalumba, empreses relacionades amb Miquel Nadal i Bartomeu Vicenç, respectivament. Estudio Media pertany al marit de qui se sospita que pot ser la testaferro en els negocis de Vicenç. Vídeo 1 està participada pel gestor del conseller Miquel Nadal. La policia va demanar a les productores i a la Ràdio Televisió de Mallorca cintes dels programes contractats i tota la documentació que permeti provar la realització de les feines.